Què tal, com esteu? Benvingudes i benvinguts al Dorsal 12, un nou dilluns més, aquesta vegada amb derrota i dolorosa del Nàstic de Tarragona al camp de l'Arenteiro. Aquest 4-0 que fa mal i que segurament ens manté a totes i a tots emprenyats encara. Una emprenyada gradual de diumenge a dilluns que segurament ha anat baixant en aquestes últimes hores i avui el que volem fer una mica és rebaixar aquesta tensió, aquest nivell de dramatisme, posant dades i agafant també arguments bons per creure que el Nàstic de Tarragona té camí per endavant encara per créixer després d'aquesta derrota. Jornada 8. Tranquil·litat. És veritat, s'han fet coses malament, s'ha de fer molta autocrítica del partit d'aquest diumenge, però molt aviat encara per treure conclusions. I avui ho farem amb el company del Diari de Tarragona, el Juanfran Moreno. Què tal, Juanfran? Què tal, tot bé? Com estàs? Tranquil? Nerviós? Home, a veure, afectat per la derrota, perquè no m'ha agradat gens la imatge de l'equip, però si no tenim calma amb el que hem fet, preocupant, eh? Preocupant. I avui també hem portat un entrenador, el Sergio Paz, que acostuma a venir també amb nosaltres. I qui millor que un entrenador, Sergio, com estàs, per calmar una mica? Tu estàs tranquil, també, ho deies ara. Sí, no, hay que estarlo, tranquilidad. Al final no deja de ser una derrota, se tiene que analizar, que ya lo harán el cuerpo técnico y sobre todo que, bueno, ya vimos que los jugadores salieron a la palestra y fueron muy autocríticos nada más salir y se dieron cuenta de que, bueno, no estuvieron a la altura. Ja està. Ara veurem un resum del que va passar al camp de l'Arenteiro, d'aquest 4-0 que ens sorprèn a tots, però primer de tot, et va sorprendre, Juanfran, 4-0. El nivell de l'equip, sobretot aquesta posada en escena que no ens va agradar i que ens va emprenyar tant, és veritat que sorprèn. Sí, perquè si el Nàstic l'havia caracteritzat alguna cosa és el tema de la competitivitat. Sí. O sigui, era un equip que sempre donava la cara. Fins i tot l'any passat la pitjor derrota va ser al camp de la Reina de León, amb la contra leonesa, i va ser un partit més obert, d'anar a tornada, el Nàstic va tenir ocasions, però clar, sorprèn veure un equip superant, no? I la mitja hora final no era el Nàstic. O sigui, això és el que més em va decepcionar i més em va preocupar, la veritat. Sergio, d'aquest 4-0 i també a nivell d'entrenador, no? Com també les sensacions que pot tenir Dani ara després d'un partit així? És veritat, s'ha fet autocrítica tant ell com els jugadors d'aquesta derrota dura, però imagino que no és fàcil encaixar-la en un equip, precisament, que ara ho deia el Juanfran, que està acostumat a donar-nos un nivell bo, defensivament i sobretot de competitivitat. Bueno, supongo que sí, estará bastante enfadado, pero sobre todo por no encontrar la versión que requería el contexto y el escenario, ¿no? Porque si analizamos que no jugó bien el Nasti, no dio tres pases seguidos, no hizo posesiones largas ni medias, no, el contexto era otro. El contexto era de un partido muy trabado, un partido de juegos muy directos, donde había que mantener una gran intensidad en los duelos y sobre todo las disputas. Y ahí, al igual Dani, la autocrítica que se hace es que, al igual, aunque pese a que estoy convencido de que lo tenían súper estudiado y súper trabajado, no encontrar el punto para que su equipo diera la versión que requería el escenario, ¿no? Ara la pregunta, abans de tirar gols d'ells, perquè no en va haver cap nostre, però esteu preocupats? Us preocupa, Juanfran, el nivell de l'equip? Sobretot defensivament, perquè hem tingut partits bons, partits on el nivell de l'equip ha estat bo, però et preocupa això, que li està costant tant al Nàstic aquesta solvència, perquè ara miraven dades, Sergio, Juanfran, clar, hem encaixat 11 gols en 8 partits, si comparem la temporada passada, eren 3. No? Que déu-n'hi-do, la diferència. Home, jo crec que preocupa a tothom. O sigui, perquè el Nàstic va ser l'any passat per mi el millor equip defensivament de la categoria i ha passat a ser un equip bueno, que no està ni en el top 10. O sigui, és el quart equip del grup amb més gols encaixats. Sí. Ho parlava el Joan Oriol. Hem de començar a deixar la porteria a 0-1. Ahir ho va dir després del partit contra l'Arenteiro. I jo crec que el vestuari sap que a nivell defensiu... Bueno, ja va començar la pretemporada amb aquest debat. I sembla que no, però quan tu a la pretemporada ja comences un debat, normalment s'extén per la temporada. Jo crec que les figures de Nacho, sobretot, i la de Trigueros també, estan afectant a l'equip. La sombra és llarga, creus? Jo crec que sí, perquè és que... Mira, avui feia una reflexió amb el meu company, amb el Jaume Aparicio, i ho comentava. Jo crec que al Nàstic els seus millors dos jugadors la temporada passada no van ser davanters, van ser Nacho i Trigueros, i crec que potser no hem apostat tant per fitxar centrals, o sigui... Si creus que aquest és un dels errors, eh? Jo per mi sí. Jo crec que, no sé si a millor... Nacho jo crec que sí que pogués haver continuat. Trigueros sí que era impossible, perquè no volia continuar a Tarragona. Però potser a l'hora d'acudir al mercat, tens que apostar firmament pel teu plan A. O sigui, no deixar passar, hosti, anirem pel plan B, plan C... Jo crec que moltes vegades els directors esportius o els entrenadors o els clubs en general aposten fermament per als davanters. Sí, sembla que no fa mal soltar la pasta per als davanters. I amb els defenses diu, bueno, és un defensa, no canvia el rumb del partit o d'una temporada. Estàs d'acord, Sergio?
Sí, sí, lo que pasa es que no me gusta hacer comparativas de quién falta y qué es lo que tenemos este año en comparativas, ¿no? Creo que al final 11 goles en 8 jornadas es 1, lo hemos estado comentando antes, tampoco es una barbaridad. Sí que es verdad que el año pasado 3 goles basó al Nasti toda la defensa y fue un equipo muy fiable. Y marcaba un gol y sabías que tenía 3/4 de resultado, lo tenía ya en el bolsillo, simplemente por la contundencia y la eficacia de la contundencia con la que trabajaban los partidos, ¿no? Bueno, es cuestión de seguir trabajando, es cuestión de generar esa tranquilidad y que la contagien dentro del grupo, que al final es lo que les va a dar esa competitividad que como bloque se tiene que transmitir. Yo no le trasladaría toda la responsabilidad tampoco a los centrales. Creo que al final se defiende en bloque, se defiende a una altura u otra, però al final és responsabilitat de tots. Ara veurem el resum, maleït resum, perquè són 4 gols que fan mal, però abans, per cert, abraçada molt gran a Jaume Paríz, el company del Diari de Tarragona, que després de 14 anys treballant a Can Nàstic amb tots nosaltres, en aquest cas, no, fa pas, no sé si a millor vida, però segurament jo crec que sí. Jo crec que sí. Una abraçada també a Jaume Paríz, que ha passat moltes vegades per aquí, aquest dorsal 12, i li agraïm molt la seva feina i el companyerisme per sobre de tot. Resum, d'aquest 4-0 del Nàstic de Tarragona, la derrota al camp de l'Arenteiro, que començava en aquest camp i en aquest porter que ens agrada tant, que és particular també, Juanfran, d'aquest que surt pràcticament a totes les pilotes, eh? Que tenim com un mal, sí, sí. Llavors també tenia aquest tipus de, de cos i sembla que... Totalment. Mira, aquest és el primer gol del Nàstic de Tarragona, errada de Dufour, en aquest cas, que no sé si en la repetició heu vist penal els dos, Sergio, és veritat que deixa anar el colze, eh? Sí. Bueno, no hi ha més. No, yo creo que tampoco se discute mucho con mucha efusividad. No. ya te perdice mucho lo que la decisión del árbitro. Mira, ara veurem aquesta repetició, se'n va en velocitat el jugador de l'Arenteiro, en aquest cas, un dels que va fer un autèntic partidàs també, l'Arenteiro amb Baselga, que és el que anotarà aquest penal, i el penal és clar, de Dufour, que és... Una errada d'aquestes tontes, no? Perquè al final és jove, col·locació de braços, el deixa anar molt clarament... Es lastima el brazo porque la posición la tiene ganada, Sí, per això. Més en aquest cas de Baselga, també, que va ser un autèntic marçón, aquest jugador. I aquesta és la jugada del segon gol, del partit. Veiem aquesta pilota filtrada i rematava, clar, amb aparent facilitat. És molt bona jugada, això és veritat, El Nàstic de Tarragona, que en tindria... algunes, molt tímides, al llarg del partit. És veritat que en atac el Nàstic estava inoperatiu, pràcticament. I aquesta és la del tercer gol. També, després d'un altre rebot, d'una aturada de Baro... Aquest és el pitjor gol per mi. Sí, jo crec que sí, I també per desquiciada ja... Sí, aquest... No sé si vau tenir la sensació, Sergio Juanfran, que també podíem haver pres mal amb una golejada més àmplia, No, porque fíjate, es que al final es consecuencia del contexto que te lleva el rival, que son todos segundas jugadas, rebotes, llegar muy rápido a área contraria y generar acumulación de hombres, cerca de donde caen las pelotas, y al final genera mucha incertidumbre y la verdad que tienes que estar muy intenso y muy activo ahí para que no te sucedan cosas. A nivel de juego no fue un partido... No, para nada. I bé, veiem aquest gol, el quart, és un autèntic golaç. A part, també passa per sota les cames de Baselga, en aquest cas. Sí, quan... Totalment, correctament. Un Baselga, per cert, Juanfran, que va sonar pel Nàstic en el seu moment. L'any passat va estar a la taula, però al final no va venir, però sí que era una... Aquest estiu no, però l'estiu passat sí que va ser un objectiu del Nàstic. Parlàvem d'aquesta defensa, Sergio Juanfran. Clar, tenint en compte el paper de Dani, què és el que ha de fer ara l'entrenador? Perquè hem provat a Òscar, s'ha lesionat, coneixíem avui que li han de fer proves també d'aquesta ressonància, una mica per conèixer què és el que acabarà passant amb Òscar. Però què ha de fer l'equip? Ha de tornar aquest Gorka Leal? Per què hem d'apostar? És complicat, imagino, Sergio, ser Dani ara mateix. Bueno, yo creo que como cuerpo técnico lo que estarán es analizando todo muy detenidamente y seguir probando y mirando. Ellos saben las cualidades que tienen sus jugadores y saben qué tienen que probar en cada momento. Y ahora es un momento de que, bueno, si se requieren cambios lo harán, estoy convencido de ello. Y más claro que ellos no lo van a tener nadie seguro. Yo creo que Dufour ha de continuar, porque estás en el jugador más regular. I després tinc el dubte de si Òscar no està, que sembla que no estarà en les pròximes setmanes, doncs potser ara li toca al Leal, no? Va jugar a Gorka Pérez, no va donar un bon nivell a l'11 titular, ara és qüestió de donar oportunitats i quan acabin, bueno, la setmana vinent jugarà al Leal, si juga al Leal, i amb aquest rendiment dels dos jugadors, qui està més en forma, doncs el fiquem. Però és un tema de... El jugador ha de palpar la confiança. O sigui, jo crec que és el més important
pel tema de l'entrenador. O sigui, sí, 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 total. Ha de notar que no et fico perquè no tinc una altra peça, no. Et fico perquè confio en tu, perquè vaig fitxar, perquè vaig veure la teva temporada a Ponferradina o al Lugo i sé que ets un bon un defensa i vol que donis el teu nivell i tens la confiança meva. I després el jugador ha de respondre. I sobretot de treure's... Jo crec que estan jugant amb un excés de pressió, tant l'Eam com el Gorka. Crec que estan jugant amb un por a errar que estan fent que no estiguin al seu nivell. Però jo crec que són dos jugadors... Jo sempre dic el mateix, quan un jugador fitxa pel Nàstic o juga a Primera Federació, a ningú li regalen jugar en aquests equips. No, no. Mira, i ho sabrà també el Sergio, que costa moltíssim pujar de categories al final. La verdad es que ya en estas categorías el tema miedo escénico no existe. Los jugadores ya están curtidos en ese aspecto. Creo que al final es lo que tú dices, que la confianza debe ser recíproca, ¿no? Es decir, yo te ofrezco minutos no porque lo necesite ahora cambiar, sino porque necesitamos un cambio y el jugador al final eso lo tiene que coger como al agrado y repartirle esa confianza hacia el entrenador, ¿no? Pero sobre todo desde la tranquilidad. No sé si podem veure la classificació també d'aquesta jornada, o després d'aquesta jornada. En aquest cas no la podem veure, però dèiem, una classificació, Juanfran, clar, Cultural Leonesa torna a guanyar 10 punts, que jo no soc partidari, tampoc de mirar classificacions en aquest cas, ni els equips fan el que fan, és molt aviat encara, però aquesta pressió que parlàvem també juga un paper important. És que crec que mira la classificació. O sigui, Dani, el que ha fet segur és dir-los als jugadors que la classificació no serveix per res a aquestes alçades, que és el que hauríem fet tots, no? Però sí que és veritat que és inevitable. Sí, però tu has de mirar aquesta alçada d'un punt a dos del play-off. Jo crec que és... aquest és el que hem de ficar, no? Sobre el límit. Jo crec que ficar dos punts amb la Cultural Leonesa, per aquest motiu el Deportivo l'any passat estava a 15 punts del primer. El año pasado ganamos 5-5 y Dani dijo, si es que ahora puso tranquilidad a la euforia, dijo, es que ahora mismo sí, me los quedo, son 5 victorias seguidas, pero calma, tranquilidad, esto viene de largo. Y ahora tampoco tenemos que ser tan dramáticos. Hombre, si me dijeras que el equipo va último o está en zona de descenso, lleva 4 partidos seguidos perdiendo, ha encajado 3 goleadas, te diría... Pues hombre, quizá hay que tomar cartas sobre el asunto. Pero es que estamos a 2 puntos del playoff, son 5 puntos... Mira, la tenim, sí, la classificació que... en aquest cas, i la podem veure amb la Cultural Leonesa, que després de la victòria està líder amb 22, que el ritme que jo crec que és inassumible, estem fent molt bon, és aplaudir-lo. Mira, per exemple, l'Andorra, que ha fet un equip aquest estiu a base de talonari, i té 2 punts més que tu. Bueno, i també el Simil està en el Celta, un equip que també va fer play-off. Exacte. Que està 13 amb 9 punts, que són, en aquest cas, 3 menys que el Nàstic de Tarragona, i que estem a un punt del play-off. És que guanyes. Guanyes aquest cada setmana les promeses i potser acabes la jornada segon. Que el Simil, segurament la temporada passada, si ho miràvem aquesta classificació, el Nàstic era líder amb 17 punts, això és veritat, però després d'aquesta jornada, que era la 8, vam encadenar 4 partits seguits sense guanyar i vam caure fins al 8è lloc. Exacte. Vull dir, per tant, que no estem tan malament. Incluso Dani en aquellos tiempos ya dijo, oye, que habrá momentos que perdamos y vamos a coger un escenario medio a la hora de la montaña rusa, de la euforia y el pesimismo, ¿no? Es decir, y él quiso transmitir esa tranquil·litat i crec que ara la devemos de tenir. Un Nàstic que rebrà l'Osasuna promeses, clar, és veritat, no cal caure en dramatismes i segurament Dani, amb el que més, amb Ivan Moreno i sota tot el seu cos tècnic, avaluarà molt bé el que va passar. Però aquestes sensacions, us preocupen que s'allargui? I hi ha tots els factors que ara analitzàvem, no? Que aquesta defensa no agafi la confiança, que el rum-rum que hi ha hagut, no?, de no haver fitxat, perquè no sé si els dos també creieu que a la plantilla de Nàstic li falta alguna cosa. És que a mi el tema de la plantilla crec que és un debat que juga una miqueta amb trampa. Ja. Però quan analitzem, per exemple, la davantera, sempre es parla. És que no tenim recanvi. L'any passat van començar fins a l'hivern amb Pablo i Gorka. Ja. Aquest any tenim Pablo Antoñín. Tens a Narro, tens a Jardí, t'arribarà a Concha. Àlex Jiménez, que a mi està sent un davanter que com a revulsiu m'agrada. Té lluita, és un cavall espai, està bé. Jo crec que no és un tema de plantilla. És que si la setmana passada, al minut 10, preguntes pel tema quan vas guanyant 2-0 al Lugo, també parla meravelles. Hòstia, ara a la banqueta tenim Àlex López, Àlex Jiménez i Concha quan torni i... Hòstia, no. O sigui, és molt fàcil dir ara que no tenim plantilla o que s'han fet malament les coses. Jo crec que sempre els judicis de valors han de fer al maig o al juny, quan s'acaba la temporada. Dir que aquesta plantilla està mal feta, per mi es corre massa. O sigui, no crec que s'hagi de dir... Veurem, no veurem. És que no crec que... Que ara mateix hi ha jugadors que no estan fent una temporada que s'esperava. Correcte. Que la temporada és llarga i poden donar-li la volta.
Clar, però veus, i tu, de volta, tu, Sergi, com a entrenador, és just agafar una pretemporada i 8 jornades per treure alguna conclusió? No, pero tampoco era justo el año pasado cuando se iba más arriba y se quiso hacer. Sí, decir, sí. Creo que lo justo, lo que ha dicho él, las valoraciones se hacen al final, que es donde te dicen si has aprobado o has suspendido. O si la plantilla era suficientemente competitiva para la categoría bueno, o no. O almenys, Sergio, fins l'hivern, que és quan tens una finestra per poder ajustar alguna cosa, no? Que són una volta on l'equip segurament sí que ha pogut evolucionar, però em sembla precipitat, no? Todo va a marcar los resultados. Y al final, un resultado bueno o dos consecutivos buenos te va a quitar el borrón de la derrota esta, que sí, que ha sido abultada, ha sido dolorosa, pero creo que los mismos jugadores al momento de ducharse ya estaban haciendo autocrítica propia y el mismo Dani Vidal también. Es decir, al final, ellos son conscientes que fallaron i ara cuanto antes venga el próximo partido, mejor. I mira, tenim Decles, parlàvem d'autocrítica i va passar. Decles, en aquest cas de Dani Vidal, l'entrenador del Nàstic de Tarragona, que valorava així i que era conscient del que va passar al camp de l'Arenta. I això deia. És evident que l'equip no ha competit. En aquest camp, sense competir, no treuràs res bo, que l'any passat quan vam vindre, vam guanyar, va ser competint com animals. Avui el Nàstic no ho ha fet i això serveix sobretot per ficar tothom els peus a terra. Hem competit molt, molt, molt malament i això és una cosa que ha de ser, no et diré innegociable, perquè hauria de ser, però és evident que durant totes les temporades sempre tens algun partit així, la temporada passada també va ser, a partir d'aquí pues, a l'autocrítica, a treballar com animals i a passar-ho malament, és evident. Golejat i mullat, sí. Dani Vidal també, i el capità, Joan Oriol, que també feia autocrítica, en aquest cas, de la derrota del Nàstic al camp de l'Arenteiro. Tres camps, el dia Lugo pues, van tindre bons minuts, el dia del Baracaldo pues, perds els últims minuts, però l'equip també té per guanyar, i avui doncs, no hem tingut cap opció. No? Llavors se'ns ha imposat l'Arenteiro en tot moment, en duels, en segona jugada, nosaltres crec que només hem xutat 2 vegades a porteria, llavors toca fer autocrítica, corregir i a veure si és jornada avui, no? És molt aviat. Havia parat de ploure, en aquest cas, en les declaracions de Joan Oriol, el que té Galícia, que feia sol quan jugava al Nàstic i en 2 minuts va caure la de Déu. Clar, deien els dos, entrenador i jugador, Juanfran, és veritat que sempre, a primera ref, dies d'aquests entens, ho deies tu abans, Cultural Leones l'any passat, i ratxes dolentes n'hi haurà. I segurament, Sergio, el que marca una mica la diferència és com actua també tota l'estructura, no? Que envolta això en aquestes situacions difícils, no? Perquè si van tots a una i es confia en el que s'ha apostat, és molt diferent que no fer-ho i començar a dubtar, com ja va passar la temporada passada. És que és un error grave que sempre cometemos aquí en Tarragona. És sí. Un defecto que tenemos de forma, no sé por qué, pero creo que se debe confiar. Estamos en la jornada 8, hay que transmitir calma y que se pongan a trabajar ya en el próximo partido, que es ya, al final puede ser un punto hasta de inflexión esta derrota. Y puede ser que nos enlace a tener resultados buenos. Y de estos partidos ya no es que se tengan mal en esta categoría, en todas. Siempre tienes que contar que tu equipo, un partido de esto te va a tener uno o dos durante toda la temporada, te van a pasar. Pero bueno, lo bueno es trabajar y saber y ser conscientes de que bueno, debe ser un punto de inflexión de qué no tenemos que hacer o qué nivel de competitividad debemos mostrar para pues a partir de ahí empezar a remar. Estoy muy de acuerdo con él con el tema del punto de inflexión. Lo que hace es que parece que los puntos de inflexión solo vienen cuando consigues una victoria, por ejemplo, el año pasado con el Tarazona, que fue como el gran punto de inflexión de la temporada. Sí, sí, sí. A lo mejor necesitas un partido así para decir, mira, basta de estas cosas, hacerlas mal, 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 nos miramos a la cara todo el vestuario y nos decimos, esto no puede volver a ocurrir. Hemos tocado fondo con este partido y a partir de aquí, si no queremos que esta piña se rompa, hay que empezar a dar de todos el 100%. Y pasa a veces, que necesitas llevarte una hostia grande para levantarte y yo confío en que... Es que a mí hablar de dudas en este proyecto, lo siento, pero no... Entrem en rols d'aquests molt aviat i tinc la sensació també, que no sé si us passa a vosaltres, que al final entorn, ens acaba passant una mica el que no ens agrada que ve de dalt. Per entendre'ns, no? La pressa aquesta que tant ens va queixar la temporada passada quan Dani Vidal estava a la corda tensa és una cosa que és molt particular del Nàstic de Tarragona i ara en el futbol en general. Sergio, que tu ho saps, no passa, no hi ha resultats, passa. Sí, però això és el que no ens agrada i ens queixem que no ens agrada. Llavors, potser també, no? Entrar en aquesta roda no convé a ningú. És que l'any passat el Depor Puya i Manuel Idáquez va estar millor 3 o 4 jornades sense guanyar, segurament, i anava a deixar. Ja, ja.
El Màlaga de Sergio Pellicer també va estar amb molts jornades fora del play-off. És que si, si aquest projecte no et dona símptomes d'esgotament, que per mi no ho dona, és que no, és que no... És que, mira, jo et firmo una cosa, Sarmiento. Fer una bona temporada i no arribem al play-off, quedem 7ens o 8ens, continuem donant estructura a l'equip, Pol Domingo continua creixent, Marc Montalvo continua creixent, Gorostidi continua creixent, Antonini i Pablo fan una bona dupla, Dani Vidal sent fora de la banqueta, és que per mi hauríem de renovar el projecte 3 anys més. O sigui, no crec que la temporada del Nàstic sigui un fracàs o un èxit en funció de si pugem o fem play-off o no. No, clar. O sigui, hem de començar a mesurar la temporada del Nàstic més enllà d'ascendir o no ascendir. D'acord. Jo és que soy un poquitín más ambicioso. Yo creo que Nasti, el play-off es muy asumible. Y estoy convencido de que dentro de él, del objetivo del jugador, del cuerpo técnico y de la misma plantilla, estoy convencido de ellos. Y estoy convencido también que, bueno, sobre todo, hay que transmitir tranquilidad desde arriba. Porque al final todas las informaciones y todo se va filtrando y va llegando abajo. Y al final eso es entorpecer un poquito la tranquilidad que se tenía que generar a raíz de una derrota, simplemente es una derrota. Volvemos a decir que al final, oye, que puede ser que lo utilicemos como un punto de inflexión y a partir de ahí dos buenos resultados cambien el ambiente, que creo que dentro del vestuario es bueno, estoy convencido de ello. Sí. I que al final, segurament, de portes que van dins és el controlable, de portes que van fora, bueno, vull dir, els aficionats poden dir el que vulguin, faltaria més, però vull dir, això és una cosa que crec que tampoc ha d'entrar, no? Fins a dins. Clar, perquè les sensacions quedin aquí, en aquest partit de Nenteiro, hi ha una cosa que és molt important i és diumenge. Segurament, no? O Osasuna, però més, és que és l'altre equip i que segurament en futbol, Sergio, les coses plantegen així. Deixem un anecdòtic, no? Aquesta derrota d'aquest passat cap de setmana, centrem-nos en Osasuna Promeses i fem un bon partit demostrant que allò va quedar en accident, no? Estoy convencido que será así. Aparte que el contexto y el escenario ya serán otros. Tanto a nivel de campo de fútbol como a nivel de rival, juegas en tu campo. Bueno, necesitamos más que nunca, pues, oye, pues, que el seguidor del Nasti esté ahí en el campo y que tengamos esa tranquilidad de que, bueno, nos van a ofrecer buenos partidos, ya lo verás. Yo estoy con él totalmente. Yo creo que el Nasti va a hacer un muy buen partido, va a ganar, porque el Nasti en casa es un equipo que siempre fiable, es fiable, superior, normalmente superior al rival. Y yo creo que es el momento de demostrar más tranquilidad, de ganar. Y a la semana siguiente, pues a ganar lo que no hemos ganado en Arenteiro. Y en dos semanas, si hacemos 6 de 6, todos en la felicidad y somos el mejor equipo del mundo. Ahora ganamos a Osasuna y nos plantamos. Puede acabar la jornada, acabamos segundo y ahora todo el mundo irá a joder. No, es que está. Que el proyecto es bueno. Y si hacemos 6 de 6, seremos candidatos al máximo ascenso. No te determina si el proyecto es bueno o es malo. Ja. Hagámoslo al final de temporada. Com es baixa d'aquesta muntanya russa? Perquè a vegades és complicat. O sigui, hem entrat d'aquest joc del futbol, però és un dia blanc, un dia negre, Pues es el defecto fútbol, de forma que tenemos aquí. Fútbol, es que es así. Habría que aprender a medir el fútbol, no por el resultado. Ya, aquest és el problema, Es decir, si un equipo te da buenas sensaciones, hombre, si tú encuentras una promesa, te meten 0-4, ya es para preocuparnos. Bueno, sí, pero sí. Pero te pongo un ejemplo, y ojalá que no pase. Haces un buen partido contra una promesa, haces 15 chutos a puerta, el portero es el mejor del partido, y quedas 1-1, vale, perfecto, bien, no pasa nada. La línea del equipo ha vuelto a pegar un subidón, pues ya está. A menos que no hemos ganado. Bueno, pues si medimos el fútbol por el ganar o el perder... Bueno, pero es que, lamentablemente, Sergio, es así, ¿no? Desgraciadamente valoramos más el cómo llegamos que el proceso. Es decir, los que somos más cautos y más pausados, al final valoramos más el cómo trabajamos, el cómo está la plantilla, cómo está el equipo, el día a día. Y esto al final es lo que te genera el proceso y la tranquilidad. Pero claro, el que es más de mecha corta, como digo yo, pues si ganamos estamos muy arriba y somos los mejores, y si perdemos somos muy pesimistas. Entonces debemos de coger un poquito el término medio, que creo que para todos nos vendría bien. Clar, i una, per anar tancant, també, aquesta motxilla de Màlaga, creus que pesarà, ja no dic el partit, no em refereixo a això, sinó haver arribat fins al final, pràcticament a les portes, no?, d'aquest ascens, fins a quin punt a jugadors també que venen nous, això els hi pesarà, no emular el que el Nàstic va fer, que va ser gradual, també, perquè vam tenir els nostres alts i baixos, l'equip va anar creixent a poc. Jo crec que mentalment passarà molt de temps en què... Ja. Estem totalment recuperats, però hem d'aprendre a viure, no?, ja amb aquest trauma, no? I és un trauma que tenim sempre. Sí, totalment. I,
és que ens ha tocat això, no? No, no. I jo, la gent abans ho escoltava molt a Twitter, una altra vegada que recorden el del Màlaga. És que... Així, no, ja, és que s'ha de... És que... Ja, ja, això és el que hi ha. S'ha de recordar, perquè a vegades ja hem de recordar el que ens ha passat per anar cap al futur, no? Sí, i jo sí. Crec que ho tindrem sempre present. Mm. I no dir-ho no vol dir que no jugador no pensi o que Dani Vidal no pensi. Tothom pensa en això sí, sí. I pensarà d'aquí als pròxims anys fins que fem un ascens i fins i tot fins l'ascens. Sí, sí, sí. Desgraciadamente, para la retina de todo seguidor, nos va a quedar sí, por tiempo, pero sí que es verdad que yo estoy convencido que el jugador está plenamente al 100% en lo que es el transcurso de este campeonato, igual que el Dani. Mm. Pero sí que es verdad que para nosotros que somos más seguidores y tal, pues ostras, dices, bueno, lo tuvimos ahí, pero bueno, al final... Sí, sí. Centrem-nos en esta, que tindrem-nos otra. Total, total. Tindrem-nos otra. Sergio, ha estat un plaer. Gràcies per haver vingut. I sort també, Vandesa, que estàs allí batallant també, eh? Que t'ho diguin a tu, eh? Que me lo digan a mi. Exacte. Gràcies, Sergio. I Juan Pramon, el company del Diari Tarragona, ha estat un plaer. Moltes gràcies. Com sempre, records al Jaume. Igualment. Aquí també un salut al Jaume. Esperem haver-vos donat alguns motius per no caure en aquest dramatisme. Setmana llarga, això sí que costarà, fins al partit de Osasuna, promesa del nou estadi. Esperem dilluns amb una victòria i haver refet una mica tot plegat. Que tingueu una bona setmana. A reveure, gràcies.